Bon dia. Venim de l'Institut Sales i Sandri, un institut petitet, tenim només 3 anys d'existència, i quan vam començar a crear vam apostar fort per la metodologia en projectes. Ens en parlàvem fa poquet, bàsicament perquè aquesta metodologia ens permet entendre el present, són projectes cooperatius, són projectes interdisciplinars, per tant, relacionem l'entorn que tenim amb el nostre centre, el centre surt i entra, i veureu com concretem el nostre projecte. I gràcies a això, quan els alumnes entenguin el present, podran decidir actuar i el nostre final de tot, l'objectiu sempre és que millori el futur. Començava amb el projecte, amb aquesta diapositiva que compartim, diu Our Contribution to Science. Every observation can contribute to biodiversity science, from the rarest butterfly to the most common animal. We encourage you to share your findings to help scientists find and use your data. All you have to do is observe. I aquest era un dels primers objectius que teníem en el projecte, que era que els alumnes observessin. Observessin per reconèixer la biodiversitat en els diferents hàbitats de l'entorn proper del centre, que en el nostre cas tenim el privilegi d'estar molt a prop de la Serra de Galliners. Aquí veieu els alumnes, treballàvem també compartint moltes metodologies, treballem amb grups d'experts, grups cooperatius, i aquí es trobaven per distribuir-se a les àrees d'estudi i fer fotografies amb el mòbil de tot el que observaven, de captar la natura amb el mòbil. A més, ens van venir uns experts per ajudar a observar millor. Utilitzàvem una plataforma que es diu Natosfera, que ens funciona i ens ha funcionat molt bé i estem molt contents. La idea és que els alumnes surten al medi natural, al nostre entorn, fan fotografies, recullen biodiversitat que troben i les pengen a aquesta aplicació directament geolocalitzades. Tenim tota una comunitat de científics d'experts que ens poden validar el que estan portant els alumnes. Per tant, si aquella espècie que han posat és un pi negre, la comunitat ho valida. Per tant, no és només treballem des de l'aula, sinó que tota la comunitat científica ens està ajudant. Aquí teniu la imatge de la Natosfera que fem servir. Un cop a l'aula, a més, havíem d'identificar també nosaltres, no només hi havia els experts, nosaltres també ho identificaven, i aquí podeu veure com estan tots els alumnes identificant. Amb treball cooperatiu, veureu que estan constantment fent servir ordinadors, eines col·laboratives entre ells, amb els grups treballant, és la nostra filosofia constant. I l'objectiu final, el producte final, era organitzar un congrés científic, i evidentment ells l'organitzaven i també participaven. Han observat, els científics els han ajudat, han reconegut les espècies, i llavors en aquest moment deien, val, ara creeu el vostre estudi, feu-vos preguntes, plantegeu-vos hipòtesis i creeu. I així ho van fer, van crear un estudi, el van presentar en format de pòster científic pel congrés, i va ser, jo crec, un èxit. S'avaluaven també entre ells, utilitzant rúbriques, i ja està. Bàsicament, crec que hem donat les eines i el coneixement per entendre el present, en aquest cas des de la perspectiva de la biologia, de la biodiversitat. Han entès el present, s'han implicat amb la comunitat científica de manera real, han sigut científics per uns moments, han fet el pòster i han col·laborat, i esperem que aquestes eines i aquest coneixement el guardin per sempre, doncs, també per ser crítics amb el present i per millorar i construir un futur millor, que és per això que estem aquí. Ja està. Gràcies.